una tristesa total i absoluta, i el que hem de fer, jo crec, ara, les administracions públiques, és ajudar al màxim a les famílies a passar aquesta situació tan difícil, perquè són aquests dies d'espera, i posar-los tots els suports des del punt de vista psicològic i d'ajut, tant aquí, a nivell de Castelldefels, de l'aeroport, com el que hem fet també a nivell de França,